La cara pintada. Un indi! Ara em toca a mi pintar-te. Hola, senyor Guillem! Misha, Guillem, a berenar! A berenar! Rentem-nos la cara i baixem. Ja venim! Ha sigut divertit, eh? Guillem, has de fregar més fort. No pot ser. L'hem fet a bona. T'he pintat la cara amb un retolador. Misha, Guillem, que no baixeu. I ara què farem, eh? La mare no et pot veure així. Teniu el berenar a taula. Molt bé, ara venim. Així no es notarà. Per cert, aquest vespre celebrem l'aniversari de l'àvia. Tens raó, ja no me'n recordava. I aprofitant que hi serem tots, ens farem una foto de família. Vull que aneu ben nets i arreglats. Guillem! Què fas amb les ulleres de l'avi? Oi que li queden bé? Treu-te-les. L'avi les necessita. Què hi fa la taula al mig del pas? I com és que ho veig tot tan borrós? Ho veus? Un moment, ja vinc. Anem, Guillem. Mare, anem a casa del Llorenç. Ho veus? No s'esborra. I avui ens fan una foto de família. No hi pot sortir amb la cara pintada. Sí, una manera que és molt... Hilary, ara no és el moment de provar els teus invents. El millor és anar sobre segur. Quan la meva mare es maquilla, fa servir cremes d'aquestes per netejar-se la cara. Guillem, això no es menja. Primer li posem les cremes. I després els hi traiem. No ha marxat. Llorenç, no trobo les meves cremes, que les heu vist. Es pot saber què feu? Aquestes cremes són molt bones. No, dolentes. Ex! Avortem la missió. Retirada. Adéu. Esclar, ja ho tinc. Ja sé què hem de fer. Menjar. Després, amb les meves pintures ho podré arreglar. Jo volia provar una altra cosa, que és... Hilary, no és un bon moment pels teus invents. Per què no vas a buscar berenar pel Guillem? Té molta gana. D'acord. Mireu què farem. Si no li podem esborrar les ulleres, el que hem de fer és pintar-hi a sobre per dissimular-les. Ja està. Moltes gràcies, ha quedat perfecte. Solucionat. Saps què hem de fer ara, Guillem? Menjar! Exacte. Anem a buscar l'Hilary i després anirem a casa. Misha, Guillem, porto magdalenes. Pica! No, i ara què? Ostres, quina mala sort. Guillem, Misha, espereu-me que vinc. Corre, menja-te-les. Què fa el Guillem amb un antifaç? No és el Guillem, és un monstre. Tinc gana. I si no vigiles, se't cruspirà sencer. Quin joc més estrany. Va, anem cap a casa, que hem de fer la foto de família. Hilary, tu vens amb nosaltres, Això és un sí, oi? Sisplau. Guillem, però
què et passa avui? Primer les ulleres de l'avi i ara vas amb papers als ulls? Hilary, que també vols sortir a la foto, tu? Sí, no ho sé. Ell farà de fotògraf. Sí, és veritat. Em vaig a preparar. Com li traurem aquestes ulleres? Tinc molta gana! Misha, em deixes provar una cosa, a veure si se'n va? Sí, és clar, però no sé pas què farem si no funciona. Misha, Guillem, baixeu! Els avis ja són aquí! No n'estic segur, però jo crec que se n'anirà. Què? Oh? Se n'ha anat només amb una mica de saliva? Sí, jo tampoc ho acabo d'entendre. Però, per si de cas, no et tornis a pintar la cara amb retoladors, d'acord? Hilary, et puc dir una cosa? Que ets el millor. Carai, Guillem, que guapo que vas! Vine aquí, que ens fan la foto! Esteu preparats? Digueu Lluís! Lluís! Guillem! Nyam, nyam, nyam!